Sí, el més que aprengui a conrear la meva autoestima, si no, malament rai. No tindré ni ganes de sortir del quiròfan el proper dia 3. Però ans al contrari, 7 vides ten el campa, col·leccions, llibres, llibretes, espais a l'internet, biografies 4.0, actes de reconeixement... Sí, de tot això en parlarem a la vegada que escrivim el tractat sobre el conreu de l'autoestima. Una cosa així, serà com això. ¿Vale? El conreu de l'autoestima, l'origen del problema. Una novel·la, un tractat, un assaig, una memòria. Digue-ho tu mateix quan ho llegeixis.